pensar d'aquesta gent que s'organitza i pretenen ni més ni menys que guanyar l'Ajuntament de Barcelona? Qui són aquesta gent? En primer lloc, deixeu-me dir que som dones. Som també els nens i nenes d'aquesta ciutat. L'economia del futur, davant de l'economia especulativa de les multinacionals que venen a Barcelona, s'emporten tots els beneficis i se'ls enduen a paradisos fiscals. Som també els professionals de la salut, la nostra gent jove i la gent treballadora. Moltes famílies i nuclis de convivència molt diversos. Diversitat sexual, pluralitat sexual. Som els treballadors i treballadores municipals. Som les persones migrants. Som els barris que han protagonitzat les millors conquestes d'aquesta ciutat. No oblidem mai qui som i per què estem aquí. No oblidem mai i no deixem de ser qui som. Gràcies.